Una vegada hi havia una mare ànec que covava els seus ous i esperava amb impaciència que naixessin. Els altres ànecs es divertien tant nedant per la bassa que mai no l'anaven a visitar. Per fi, un bonic matí, els ous començaren a trencar-se un per un i els aneguets sortiren de la seva closca. Es van posar a piular alegrement en veure la bellesa del món. El soroll alertà una vella ànega que nedava a prop la bassa. La mare ànec li digué: Oh, veniu a veure com són els meus petits. Oh, però l'ou més gran encara no s'ha obert. Quac, quac, cal que segueixi covant-lo. Quan la vella ànega va veure l'ou gros, va dir tot sacsejant el cap: Quac, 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 quac. Estic segura que és un ou d'indiot. Una mala aventura com aquesta em va ocórrer a mi. Quac, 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 quac. Però la mare ànec no n'estava convençuda i va decidir covar l'ou una mica més. A la fi, el gran ou es trencà i l'aneguet va sortir. La mare s'exclamà: Oh, caram! Tu ets massa gros per ser un ànec. Però tot seguit sabrem si ets un gall d'indi. I el posà a l'aigua on xipollejaven tots els altres aneguets. Plaf! Tot gris i molt lleig, el nou vingut es va juntar ràpidament amb els altres ànecs que jugaven entre les canyes. Oh, en tot cas, no és un gall d'indi, perquè neda meravellosament. Quac, quac, quac. L'endemà, la mare ànec va decidir portar tota la seva petita família a la granja. I tot fent camí, els ensenyà a caminar un darrere l'altre, perquè no es perdessin. Però quan els altres animals de la granja veieren la filera impecable creuar la tanca, esclataren a riure assenyalant el que tancava la marxa. Que n'és de gros! Que n'és de lleig! A la caseta on vivien plegats, ningú va voler fer-li lloc. Fins i tot, la noia que cada dia anava a donar-los el menjar li feia horribles ganyotes. Quan es va fer fosc, el pobre neguet lleig va retornar cap a les canyes prop de la bassa i va decidir viure-hi tot sol. Uns dies més tard, 3 caçadors s'aproparen al seu recer i començaren a disparar sobre els ànecs salvatges. Els trets i els lladrucs dels gossos atemoriren el pobre ànec i va fugir a través de les canyes i els camps. Cap al vespre va arribar a una petita cabana. A dins hi havia una pobra vella, un gat i una gallina. En veure'l, la vella digué: Mireu quina sort. Ara tindré ous d'ànec. Si no és un mascle, ja ho veurem. El petit ànec va quedar-s'hi algunes setmanes, però allà no era gaire feliç. Saps pondre ous? Li preguntava la gallina. No. Responia l'ànec. Saps encongir allò i pentinar-te els bigotis? Preguntava el gat. No, Contestava l'ànec al gat. però m'agrada nedar i submergir-me al fons de la bassa. Tot això no ens porta res. Es queixaven el gat i la gallina. Sentir rebutjat, molt trist. Es va perdre en la freda tardor buscant refugi en el camp, prop d'un llac o d'un estany. Va trobar-lo enmig dels canyissars, prop d'una bassa, i allà va passar-hi tot l'hivern. Estava molt feble i va passar molt fred. A la fi va tornar a fer sol. Els ocellets es posaren a cantar. La primavera començava. I va marxar cap als pomers florits. Sota les flors es trobaven 3 dels ocells més bonics que mai no hagués vist.
eren els cignes. Va estendre les ales per estirar-les una mica. I després, tots junts, volaren cap a l'aigua. Però mentre volava, es deia tristament: Aquests ocells tan vells mai no em voldran per amic. Sobre l'estany va veure la seva imatge reflectida a l'aigua. Ja no era un pollet d'ànec amb el plomatge gris fosc. S'havia transformat en un meravellós cigne. Quan s'aproparen a la granja, la noia que s'havia rigut d'ell cercava el seu germà cridant: Oh, el cigne! No! Oh, és el més bonic de tots. En sortir de l'aigua va anar violentament cap als nens i pensava: Quan jo era un petit ànec lleig, mai no hauria pogut imaginar que coneixeria un dia tan feliç.